Els polítics, per exemple, consideren que això és un nivell més amunt. Si ets professor, has de rendir comptes al director, si ets director, has de rendir comptes al consorci, al departament, etc. Doncs també volem una rendició de comptes que no sigui jeràrquica, sinó que sigui lateral, que s'hagi de rendir comptes amb els col·legues, entre els docents, o fins i tot cap a baix, envers els alumnes i envers els pares. Això és el primer que hi ha al meu llibre, aquest procés cap a baix i lateral, i no només cap amunt. El que fan els bons docents és buscar i crear nou coneixement. Els docents són creadors de coneixement. No només són difusors de coneixement, no només el passen al coneixement, sinó que el creen. I en aquest entorn actual creen els coneixements conjuntament amb els alumnes. La meva recomanació als governs, i vaig estar durant 4 anys assessorant el govern de Tony Blair, és crear aquest espai, crear l'espai perquè els professors, els docents, tinguin aquest espai de conversa amb els seus col·legues, perquè és aquí on més aprenen. D'aquí aprenen més els docents, ho saben? D'aquí aprenen més els docents del govern, dels caps d'estudis, no? Dels seus iguals, dels seus col·legues, això ho sabem. Els docents aprenen dels docents, els mestres aprenen dels mestres. A mi m'agrada fer això, donar classes conjuntament amb algú altre, perquè aleshores pots fer una passa enrere i pots avaluar i pots col·laborar com a equip, treballar conjuntament, i això és tremendament important si tens, si disposes de l'espai per fer-ho. A Cambridge hem desenvolupat, des que vaig arribar allà 13 anys enrere, el 2000, vam començar a treballar amb un centre que en diem Leadership for Learning, lideratge per l'aprenentatge, i quan parlem de lideratge no ens referim al director de l'escola ni al cap d'estudis, al cap de professors, per dir-ho així, sinó qualsevol que tingui un paper de lideratge. Parlem de lideratge dels docents. Els docents són líders. Són els líders per excel·lència. Molts joves són també líders. És a dir, que quan parlem d'aquests principis de lideratge per l'aprenentatge, parlem d'aquest lideratge distribuït. Hi ha una cita de John Murphy de fa un temps que deia que el lideratge s'exercita no en la cúspide de la piràmide organitzativa, sinó en el centre de la teranyina de relacions humanes. Per definició, la docència és una professió altruista. Posa primer, en primer lloc, altres persones, en especial els nens, els alumnes. I es distingeix per la seva passió, per el seu valor emocional positiu. És una professió molt i molt emocional. Parlar dels problemes no és gens fàcil. I els errors comesos, així, parlant d'ells, és com s'aprèn també i com es dona suport als col·legues. L'aprenentatge està integrat en les relacions, contextualitzat, el que dèiem de l'entorn, centrat en el qui aprèn, tot està enfocat, centrat en qui està aprenent, en l'aprenent, relatiu als talents, a les habilitats i les disposicions, que dona suport també, dona suport però exigeix. Connectar, ampliar, qüestionar, és del que parlo ara, que és connectar, segons la vostra experiència. Estic fent alguna connexió, estic connectant aquí? O estic ampliant el vostre pensament, ho espero. Us estic qüestionant el vostre pensament, la vostra mentalitat, ho espero. Això és el que han de fer els bons docents, els bons professors. Han de connectar, ampliar i qüestionar el pensament. És una trilogia molt senzilla que funciona molt bé. Amb qui aprens és molt i molt important. El que en diem l'efecte compositiu, del qual s'ha fet molta recerca en diversos països. Però el com s'aprèn, clarament també podem argumentar que és el que t'emportes al cap i a la fi de l'escola, oi? La capacitat d'aprendre, el com aprendre. I el per què també després. Si fracasses, torna a provar i fracassa millor. 225 cops, per exemple, fracassos hi va haver per una vacuna que es va desenvolupar, i li van preguntar 225 cops ho he provat, i diuen 225 cops has fracassat, i dius no, 225 cops d'oportunitats per millorar, per fer-ho millor. El paper vital d'uns pocs, els que
fan com una mena de viver d'experiències, uns pocs que poden iniciar una epidèmia, uns pocs professors, això ho hem vist cada cop més en les recerques que hem fet, un petit grup, no es pot fer individualment, però un petit grup de professors que facin una cosa diferent, i després cal el factor de l'adherència, diguéssim, és a dir, l'epidèmia no funciona si no hi ha un contagi per contacte.